Avui en dia el llenguatge HTML no s'utilitza, sinó que s'utilitzen programes que el que fan és la traducció. Nosaltres podem utilitzar un processor de textos com el Word i el que estem fent simplement el guardem com a pàgina web i ja hem creat una pàgina web. Però sí que és important conèixer alguna de les comandes que utilitza l'intèrpret de pàgina per interpretar el navegador per interpretar que es tracta d'una pàgina web. Llavors, amb el bloc de notes escrivim aquestes comandes o aquestes ordres que seran interpretades per al navegador. HTML i al final d'HTML veieu que està entre els símbols, totes les ordres estan amb els símbols menor, major, i que quan s'acaben porten aquesta barra equivalent a la barra de divisió. Per tant, comença la pàgina web, acaba, capçalera, el títol, acaba el títol, acaba la capçalera. Comença el que és el cos, el contingut de la pàgina, es crea un pàrraf, B, volia dir, per escriure en negreta, U, em sembla, és cursiva, aquí un nou pàrraf, la BR que va sola vol dir que hi ha un sol de línia, acaba el pàrraf, HR és també, no té un final, sinó vol dir que es crearà una línia, apareixerà una línia horitzontal i que el pàrraf està en cursiva. Per tant, ja veieu que és molt simple. Una vegada feta aquesta pàgina amb llenguatge HTML, el que hem de fer és guardar-la. Anomena IDESA i la guardem en format HTML. Per tant, posem tots els fitxers i posem que no tingui codi. Li donem un nom. Dins la guardem, li donem un nom. Pàgina web, per exemple. No posem accents, perquè el problema que tenim amb l'anglès i els accents. I sobretot, que porti l'extensió HTML o HTML. La guardarem al Dropbox, a la carpeta del Dropbox, on surt públic. De tal forma que així directament hem creat una carpeta que es diu pàgines web, la guardem aquí. Pàgina web HTML, la guardem. Ja està guardada. Anem al Dropbox, anem a públic, on tenim la pàgina web publicada, apretem el botó dreta, cliquem aquí a Dropbox, vol dir que ja s'ha publicat, que ja s'ha publicat al servidor del Dropbox i copiem on posa copiar el copy public link. Ho copiem i per tant ja des de qualsevol navegador i des de qualsevol ordinador, si entrem a aquesta adreça, podrem veure la nostra pàgina web. I aquest seria, i amb això ja hem fet la nostra primera pàgina web en llenguatge HTML.